Hola, molt bones, Sackers, què tal, com esteu? Benvinguts de nou a NFL a Sac, on transpirem saquerisme i amor. Una setmana més, un capítol més d'aquests monogràfics que estem fent de la NFL, on fem repàs, parlem dels diferents equips de la NFL. Avui, viatgem al nord de nou, ho va fer el Jordi en el seu dia amb el gran Jabal Xus. Avui ens toca parlar d'un altre dels equips que té cosetes a explicar. Jo crec que el nostre convidat. Parlem avui dels Pittsburgh Steelers i bé, com altres equips han hagut de patir, una mica de canvi de cicle. Potser, no sé fins a quin punt parlarem de canvi d'era, no crec, perquè encara hi ha cosetes que es mantenen, però, tot i així, doncs res. Tenim avui amb nosaltres el Dani Xavier per parlar dels Pittsburgh Steelers. Dani Xavier, molt bones. Com estàs, company? Bones, bona nit, què tal, Marc? Molt bé, aquí a punt. Bé, bé. A punt per parlar dels Steelers. Correcte, així m'agrada, així m'agrada. Bé, doncs, com hem fet amb els altres programes, comencem fent una valoració, Dani Xavier, sobre la temporada passada. Una temporada potser un punt ja estranya, potser, per resultats i per sensacions, potser, no? Sí, llums i ombres la temporada passada, està clar. Balanç positiu, com els últims 20 anys, però balanç insuficient per arribar a playoffs, que era una mica l'objectiu de mínims, és sempre l'objectiu de mínims dels Steelers, no? Arribar a playoff. Una temporada marcada clarament per l'evolució del Cubi, no? Que vam veure com els primers partits jugava Trubisky amb uns resultats doncs, catastròfics. I a partir del cinquè o sisè partit, em sembla que va començar a entrar Pickett, vam veure que els primers partits la cosa doncs, igualment anava pel pedregar i després del bye sí que sembla doncs, que va haver-hi una mica de tancada amb en Matt Canada, el coordinador ofensiu, i sembla que la cosa va millorar. Van simplificar el playbook i, bueno, no sembla, la cosa va millorar molt la segona part de la temporada, tot apuntava a temporada rècord negativa i doncs a partir del bye va haver-hi un rècord em sembla de 7-2, 8-2, una cosa així, que va fer que al final acabéssim amb rècord positiu, insuficient, com et deia abans, però positiu. Les gestes ja de Tomlin que ens té una mica mal acostumats que cada any doncs, aconsegueixi aquest rècord positiu. L'any passat doncs, no va poder ser perquè bueno, aquesta divisió del nord ja sabíem que era dura i cada cop doncs, es va mantenint allí. No? Ja tenim a Joe Burrow donant guerra, tenim els Baltimore Ravens, doncs, que és un equip que sempre estan allí, i els Cleveland Browns, que, bueno, també és un equip amb interrogants, que després també, si vols, en parlarem una mica de la divisió, dels objectius, etc etc. Dit això, encetem, si vols, l'apartat d'altes, baixes, moviments de mercat, etc. Què ha passat a Can Steelers aquest estiu? Jo diria que la gran alta, el gran fitxatge dels Steelers és el nou director general. Ha arribat Tom Arhan, bueno, ha arribat no, ja estava a l'equip tècnic, però és el nou coordinador general. Marxa Kevin Colbert, que és un històric, portava molts anys a la franquícia, i sembla que això s'ha notat una mica tant en la gestió del draft com amb la gestió de l'agència lliure. No? Hem vist uns Steelers més agressius. Steelers és una franquícia tradicionalment, històricament conservadora, ja ho sabem tots, i això es veu doncs, que Tomlin porta molts anys, diguéssim, la mateixa estructura porta molts anys, però aquest canvi de general manager una mica ha afavorit doncs, que veiem cosetes que semblava que no es veurien. El més destacat, jo diria, és que una mica recuperem la filosofia històrica dels Steelers, que és defensa i carrera. Sentia el programa de Ravens que el Xus deia que la identitat de Ravens és defensa i carrera. La identitat de la AFC Nord segurament és defensa i carrera. Sí. No?
I una mica en aquesta línia doncs, hem incorporat el guard que ve d'Eagles, a Seumalo, que em sembla la incorporació més destacada de l'agència lliure. És veritat que al final tot el que són incorporacions a la línia ofensiva és una cosa que necessita temps, no? Necessiten aclimatació i tal, els jugadors de línia ofensiva per funcionar bé junts, diguem-ne. Però jo diria que és la gran incorporació, sobretot en la línia d'això, de potenciar el joc terrestre, no? Vale. En defensa, veiem aquí que ja heu mantingut o esteu mantenint la gran base, diguéssim, que ha fet els últims anys, sobretot, de que Steelers segueixi lluitant, no? Sí que potser hem vist una mica de degradació en aquest atac, tot i així ara, amb l'adhesió de noves no sé, armes, si ho vols dir així, al cos de receptors, no? Pickens, jo crec que últimament estem veient uns vídeos fins i tot ja provocatius, dignes d'un receptor top, no? I després junt a Johnson, que potser també pot estar bé com a complement de receptor. Sí, Allen Robinson, que ha arribat aquest any. No te l'he esmentat abans perquè em sembla un jugador que ja està amb el declivi de la seva carrera, però Allen Robinson és un receptor que ha de tenir target, segur. Sí. Sens dubte. Jo crec que ara s'ha construït, no? un atac i una defensa, o un equip en conjunt, en definitiva. Crec que per intentar, doncs això, el que no va poder passar la temporada passada, no? Tot i tenir rècord positiu, és intentar batallar el capdavant de la divisió, que és complicadíssim. No, és complicadíssim. Sí. O sigui, jo penso que ara mateix Bengals estan a un altre nivell. Vull dir que ja entrem en tema de la divisió, però clar, és que al final ho marca tot. Bengals estan a un altre nivell. Penso que Ravens estan una mica al mateix nivell que nosaltres i veig els Browns un punt per sota també per la inestabilitat del que representen els Browns, no? Sí, a veure, l'equip fa força patxoca en general, o sigui, és el que deies tu, Pickens apunta a receptor top, Johnson és una assegurança, arriba Allen Robinson, Calvin Austin, que és un rookie de l'any passat, doncs està entrenant molt bé i hem vist també vídeos d'ell doncs que permeten ser bastant optimistes amb el cos de receptors. Mantenim a Freiermuth, que és un altre receptor. I les incorporacions que hi ha hagut en defensa una mica permeten pensar que és una defensa que pot estar a l'alçada. Aviam l'estat físic de TJ Watt, és la gran incògnita a nivell defensiu. Venim de veure el millor any de Highsmith a l'altre costat dels edge, dels defensius exteriors. No ho sé, ha arribat Holcomb, que és un linebacker interior que a mi m'agrada bastant, que ve de Washington. L'equip fa força patxoca. A veure com responen al camp, però fa força patxoca, sí. Inclús també l'adhesió de Quan Alexander, no?, al cos de linebackers, que potser, no sé si vaig equivocat, però tenia la concepció de que era una de les línies o assignatures pendents dels Pittsburgh Steelers, sobretot els últims anys, potser no acabava de funcionar o potser patien més amb aquest tema. Bueno, des de la lesió de Shazier, ara que fa potser 6-7 anys, que jo diria que no tenim una línia defensiva interior de linebackers, perdona, amb cara i ulls. El gran atreviment de Colbert al draft, que és una cosa que no l'havíem vist fer mai, va ser pujar al número 10 per Bush, i hem vist com ha anat Bush. Apuntava grans maneres i al final ha sigut un bust. I ha costat molt, i segueix costant, trobar una parella interior que funcioni, perquè a més Pittsburgh funciona fa molts anys ja que van amb una 3-4, i clar, la parella de linebackers interior doncs és important i de moment encara no s'ha tocat, no han trobat la tecla. Ara aquí he vist una miqueta la llista que teniu. Elandon Roberts ja porta uns anyets a la Lliga
I és un d'aquests típics jugadors, no?, que potser són rodamons, no? Són rodaequips, És un jugador però... que pot complir, segurament. Exacte. Bueno, ho sé perquè ve dels New England, llavors l'he vist o he vist una mica més jugar amb aquest jugador i crec que és això, és el típic jugador que no passe per sobre del radar, però que, bueno, està prou apanyat, no?, per d'això, per complir i per fer les funcions bàsiques. No sé si ens deixem... Bueno, sí, a la posició de cornerback teniu un veteraníssim ja, que si no és l'últim any poc li faltarà, Patrick Peterson, ja jo crec que tot una Patrick Peterson, eminència. sí, jo crec que ve a fer de mentor, del rookie d'en Joey Porter i una mica a portar veterania i a fer vestidor. No me l'imagino, a més en la posició de cornerback, que és molt exigent físicament, no me l'imagino jugant de titular al 100%, ni al 100% ni al 50% dels snaps. Jo crec que ve això, a fer vestidor i potser el veurem de níquel, podria ser, o amb defenses així doncs més de curta curioses, no? distància, potser, no? Sí. No Que no veig hi hagi corrent de tanta banda. exigència. Correcte. Sí. A veure, què més tenim per aquí? Ara mateix, bueno, si Noves vols incorporacions parlar... abans del draft, vols dir? Bueno, noves incorporacions d'altes i baixes de mercat, però crec que ja... Sí, més jo crec que tocat. més o menys el hem repassat tots, almenys Sí. els més importants, sí. Ara faig aquí una ullada. Sí, bueno, hi ha la cosa aquesta curiosa del Panther, que van draftejar aquell Panther, el Panther negre, no? Em sembla que és l'únic que hi ha que sigui de raça negra. I aquest any han incorporat a Brandon Mann, que sembla que li pot prendre el lloc, però bueno, és una cosa més... Bueno, els Panthers són Panthers, no? És una cosa més anecdòtica que important, diguem-ne. Sí. Bueno, si vols parlar del draft ja, encetem aquest tema. Tinc ganes de parlar del draft, sí. Sí? Com home. el vas trobar, el vostre draft? Et va agradar o què? Em va agradar molt. Sí, per això t'ho comentava. Ostres, tackle a primera ronda, ja t'ho diré, en Jones, en Broderick Jones, que feia, no sé si dècades que no draftejaven un tackle a la primera ronda, i jo estic molt interessant perquè permet una mica veure cap on van els tiros, no? O sigui, el que volen és reforçar protegir Pickett, que tot i que ja hi havia un tackle titular, diguem-ne, que era Dan Moore, que era un jugador que havia arribat a tercera ronda fa un parell d'anys, que més o menys era complidor, doncs protegeixes Pickett i afavoreixes també el joc per terra, no? Que és una altra això, com et deia abans, no? De les senyes d'identitat que es busca. Em va agradar molt aquest pick, perquè em penso que no era un pick de necessitat, era un pick clarament del millor jugador disponible, el anem a col·locar, és el jugador que volien, i em va semblar fantàstic. I llavors, aviam, a segona ronda, perdona, que ara ho estava buscant aquí. Joey Porter Jr., cornerback de Penn State. Era el jugador que molta gent s'espera, jo és el jugador que m'esperava que agafaríem a primera. Va anar caient i al final teníem el pick 32, que en aquest cas va ser el primer de segona ronda per la sanció aquella a Dolphins, em sembla que era. Sí. I bueno, és un picàs, un jugador que em sembla que pot ser un corner titular durant molts anys. Un altre pic molt bo, a més amb un punt de sort, jo crec, però que va sortir rodó. A més, un jugador de Penn State, que és una universitat que hi ha una certa vinculació amb els Steelers, i últimament han agafat molts jugadors d'aquella universitat. Era un pic cantat, i jo no sé si podia estar un punt parlat, perquè em va sorprendre molt que no sortís ni tan sols al final de la primera ronda. Després hi ha hagut pics molt interessants també a nivell de complementarietat. Darnell Washington és un tight end
que ve a complementar el que és Freiermuth. Freiermuth és un tight end que és receptor però també bloqueja molt bé. Darnell Washington és essencialment un bloquejador. Hi ha aquí un consell de fantasy, no busqueu a Darnell Washington, jugarà snaps però poques recepcions tindrà. És un jugador que, a més, a la pretemporada, als entrenaments que han fet fins ara al campus, doncs ha destacat bastant i segurament veurem més snaps seus que de Zach Gentry, que fins ara era el tight end suplent de Freiermuth. Bé. Pel que estic veient, la tendència que ha estat o que heu optat per seguir aquesta temporada, bueno, aquest draft, és suplir, bàsicament, dos de les posicions, suposo que més falta us feia renovar, no? Veniu d'uns anys o d'unes temporades, o almenys que recordi jo, que la línia ofensiva era, si no la millor, de les millors de la Lliga, sens dubte. Sí, potser la de Dallas, aquella línia mítica de Sí, Dallas estava un punt per davant. correcte. Però sí, amb els millors anys de Villanueva, David de Castro... Sí, era una línia ofensiva molt top, i és veritat. Va anar menys, hi han hagut uns anys molt dolents, i jo penso que una mica el que es busca és tornar a construir una línia de garanties per protegir un QB que no és rookie, però que gairebé, que va tenir no va jugar tots els partits i que va jugar amb un playbook doncs, limitat, per protegir aquest QB rookie i per reforçar una mica el joc per terra, que al final amb Najee Harris tens un running back que acumularà molts snaps i t'has d'assegurar que el tio acaba viu la temporada. Sí. Bueno, clar, i ho has definit molt bé, buscar aquesta protecció a Pickett, que crec que, bueno, després suposo, si vols, ja per quan estiguem a l'últim apartat en quant a objectius, expectatives i tal, ja en parlarem. Però he trobat força important, doncs això, renovar aquesta línia d'atac, i jo crec que Tomlin ho té molt clar, no? Té les idees clares de l'equip que es vol construir i ha anat a per això, bàsicament. Llavors, l'altra posició que crec que també us faltava un pèl, no? d'això, d'upgrade, potser, o de renovació, és la posició de cornerback. Així que amb Joey Porter Jr. jo crec que li donarà aquest contrast de joventut i veterania amb Peterson, que crec que és una persona que podria aportar moltíssim i li podria ensenyar moltíssim, per exemple, al vostre cornerback novell. Sí, de fet la secundària també havia estat una línia doncs important històricament pels Steelers, i ara fa uns anys que no, que també havien patit molt a nivell de secundària. Sembla que la posició de safety doncs, amb Fitzpatrick sobretot doncs, està molt ben assegurada, però és veritat que la posició de corner, doncs bé, aviam, esperem. Porter no deixa de ser un rookie, hi ha grans esperances dipositades en ell, però no deixa de ser un rookie, veiem com va. Però bueno, confiem, sí, clar, la intenció penso que és clara. A l'altre costat hi ha Levi Wallace, que és un corner que va arribar l'any passat de Bills, un corner complidor. Penso que és una posició que veurem reforçar també durant els propers drafts, perquè al final hi ha força veterania, igual que la de linebacker interior que comentàvem abans, han sigut incorporacions de jugadors veterans. Penso que són posicions que per aquest any doncs, potser compleixen, potser donen la talla, però que caldrà monitorejar de prop, diguéssim. Vinga, va, expectatives, objectius del 2023-2024. Dani Xavier, quins creus tu que són els objectius? Quin és el sostre que es pot marcar Tomlin, a part de tornar a acabar amb rècord positiu? Sí, home, jo penso que tornar a acabar amb rècord positiu no seria una sorpresa. Seria una sorpresa si no és el cas, però no crec que passi. Però sí, com et comentava abans, penso que seria poc realista pensar que estarem per davant de Bengals, no?
Bengals és un equip que està molt fet, que ha sigut, bueno, que va arribar a finals de conferència l'any passat, que és un equip que jo penso que clarament s'endurà la divisió, potser fins i tot amb un rècord millor del que va tenir ja la temporada passada. Penso que el nostre objectiu és ser segons de divisió, quedar per davant de Ravens i entrar a playoffs. I a partir d'aquí veurem. Això a nivell de resultats. Penso que el gran objectiu és el que dèiem abans, consolidar una línia ofensiva que et permeti que el rookie, que el Kubi, que en Pickett segueixi creixent. Jo tinc dubtes, encara en Pickett, però bé, penso que és un jugador que ben protegit i ben entrenat, és un jugador que pot ser un Kubi titular per molts anys als Steelers, que ara mateix és el que necessitem. Un jugador doncs, que tinguis la garantia que hi serà, que complirà i per això necessites doncs, protegir-lo i veure un creixement. Si acabem amb rècord positiu, si entrem a playoffs, però el Kubi es lesiona, el Kubi s'estanca, a la línia ofensiva fa aigües, penso que la temporada no es podrà considerar bona. Ja. És que aquesta pregunta del quarterback me l'estava guardant. Per quin nivell de l'1 al 10, quin grau de confiança diposites ja amb Kenny Pickett i el que pugui esdevenir? Bueno, m'has mig respost, no? Però en una divisió on hi ha Lamar Jackson, on hi ha Joe Burrow, clar, són quarterbacks... I Deshaun Watson, clar. Són quarterbacks que estan a dalt de tot. Pot suposar un problema? Bueno, al final, pensa que el Kubi no competeix contra els altres Kubis, sinó contra la defensa rival. Vull dir que una mica en aquest sentit... Sí. Clar, sí, no crec que sigui el Kubi que tingui els millors números de la divisió. No és esperable ni lògic pensar que sigui així. Però bueno, és un noi... Jo sóc optimista per se i penso que pot anar bé. És una mica el que et deia, és un jugador que d'alguna manera no és un rookie, però sí que és una mica meló per obrir perquè li hem vist pocs partits. Hem vist 7 o 8 d'ell la temporada passada i amb un sistema doncs, que l'ha protegit molt, que van simplificar molt l'ofensiva per afavorir que el jugador anés bé. A partir d'aquí hem de veure un creixement i una evolució en el seu joc, que és el que s'espera. Si no és així i doncs d'aquí un any tornem a parlar, seré més pessimista. D'entrada penso que pot anar bé i penso que podem veure un creixement. També et diré que tinc més reticències amb el coordinador ofensiu, amb en Matt Canada, que no pas amb en Pickett. No crec que sigui un tècnic que pugui afavorir el creixement d'un quarterback rookie. Espero que m'equivoqui. Però em genera molts dubtes el coordinador ofensiu. Hòstia, bueno, veurem a veure... Veurem com va. Sí. Sí, és que, perdona perquè no m'he mullat gaire, però em costa això, em costa fer-ho perquè hi ha massa incògnites, massa variables encara sobre la taula. Bé, sí, segurament és una mica aviat, no?, per treure una conclusió clara, no?, de com pot anar tot. Teniu algunes incògnites, però alhora crec que esteu a un nivell diferent i això em mola quan hem estat fent doncs, tots aquests programes durant tot l'estiu, perquè te'n vas adonant del grau o de la situació de cada equip en la que es troba i crec que Steelers, és a dir, crec que tampoc no està tan malament com, saps? Com altres equips i que encara està per competir, clar. Sí que tenim incògnites a la posició més important, però a nivell d'equip, clar, si treus doncs això, si està al 100% Watt, per exemple, ja és un altre equip. Totalment. Bueno, sí, és un equip que jo penso que sortirà poques quinieles aquest any per fer coses importants, però és, com et deia abans, és un equip que saps que sempre hi serà, és un equip gos, és un equip
que no el pots donar mai per mort, i penso que aquesta temporada és una temporada de creixement. Segurament és el que t'haurà dit tothom que ha passat per aquí parlant dels seus equips. No? Al final, tots esperem veure un creixement, una progressió, una millora, i en certa manera segur que serà així en alguns aspectes, no? Però, clar, la millora ha de ser global, ha de ser progressiva i ens ha de permetre veure avisos de potencialitat d'anell en aquest equip, que al final és cap a el que aspirem tots. Vull dir, parlem de construir, parlem de créixer a poc per acabar arribar guanyant el títol. I bueno, penso que és un equip que si es manté les bases, si els joves són el que sembla que poden acabar sent, doncs, home, aquest any segurament no, com em dic, però qui sap, d'aquí 2 o 3 anys, veure'ns a dalt de tot. Jo tinc confiança que pugui ser així. No descartes tampoc que en un futur es pugui arribar a fitxar un altre quarterback. O No, draftejar, vaja, draftejar. m'estranyaria molt que pogués ser la temporada que ve, perquè encara que la temporada aquesta fos pèssima, ostres, no ho sé, molt dolenta hauria de ser i no crec que el jugador s'enfonsi fins a aquest punt. No ho crec. Jo penso que és una cosa que no es pot descartar, perquè no es pot descartar res, però em sembla molt poc probable. Bueno, sí que pot acabar passant, doncs bueno, que es fitxi un jugador com fa 2 o 3 anys que es va... 2 o 3 anys, no, fa potser 4 o 5 ja que va arribar ja t'ho diré, en Rudolf, que amb una segona ronda que semblava que podia acabar-se establint com a QB titular, no ha sigut així. Bueno, pot ser que Pickett acabi fent el mateix camí. Espero que no i confio que no. Penso que és un jugador que pot tenir una millora. Va, pregunta molt ràpida i per anar acabant ja, deixa'm posar una mica del teu coneixement en fantasy. Un jugador que tu recomanes als Sackers que puguin agafar doncs, aquest any al seu equip i un que no, per exemple. El que no, te l'he dit abans, tot i que és un rookie ja segurament poc sé que surti a poques lligues, Darnell Washington és un tight end que és un tight end de tercera ronda, podries pensar doncs, que tindrà snaps, que tindrà minuts, que serà important. Sí, però és possible que tingui pocs targets perquè és un tight end de caire defensiu. O sigui, és un jugador que jo no buscaria, no sé que sigui de lligues molt profundes, lligues que juguen amb 2 tight ends titulars i que realment necessites algú per omplir. És un jugador que evitaria. També evitaria Allen Robinson, tot i que és un jugador amb nom. Penso que els targets amb receptors Steelers estaran molt repartits i jo no el buscaria. Sí que penso que cost-benefici Pickens, que és el que parlàvem abans, és un jugador que segurament pots draftejar bastant avall. No és un jugador que surti ni primera ni segona ronda. Depèn del tipus de lliga, això sempre és així. Però és un jugador que pots draftejar bastant avall i pot ser que s'acabi establint com a receptor número 1 de Steelers i que acabi tenint números molt i molt bons. Najee Harris és un altre que va tenir una mala temporada i sembla que pot caure més. Si la línia ofensiva es consolida, és un jugador que tindrà tots els minuts del món. O sigui, a principis de segona ronda busqueu a Harris si no el teniu. Sí. Doncs bé, que notin els nostres Sackers aquí a la llibreteta seva doncs tots els consells de... La gràcia d'això és a final de temporada veure si l'hem cagat o no, però bueno, ja es veurà. Sí, exacte. Doncs tanquem aquest programa monogràfic dels Pittsburgh Steelers. Dani Xavier, com sempre, un honor tenir-te aquí a NFL a SAC, ja ho saps. I bé, sabem també que tens uns horaris complicats i una situació que no tinc jo. D'acord? Llavors, és obvi i s'entén molt, és una situació que es diu molta canalla per casa constantment. Bàsicament, resumit, és això. Sí. doncs, com sempre, t'agraïm que hagis vingut i bé, que si algun dia la canalla es porta bé i pots entrar o vols entrar, doncs que sàpiguis que tens la porta oberta com sempre.
Molt bé, moltes gràcies, Marc, un plaer. I a la resta de Sackers ja ho sabeu, si us agraden aquests mini programes que estem fent, like, subscriviu-vos, que és gratuït, és un parell de clics, comenteu si voleu també altres cosetes que evidentment us llegirem, no som tants com per no abarcar tot això. I bé, mil gràcies per estar aquí, ens veiem a la propera a NFL a SAC. Que vagi molt bé.